No, no es pot tirar l'oli usat a la pica. És un residu molt contaminant i s'ha de separar correctament. Vols dir, per una mica no passa res? Ui, sí que passa, i tant. Saps que llançar 1 litre d'oli a la pica pot contaminar 1.000 litres d'aigua? Potser sí que val la pena separar-lo i fer-ho bé. Doncs clar, mira, deixa la paella, agafa l'embut. Poses aquí i tires l'oli en aquesta ampolla de plàstic. Quan estigui plena, la portem a llançar al contenidor de l'oli. On són aquests contenidors? Perquè jo no n'he vist mai cap. Sí, home, sí. N'han instal·lat a tots els municipis de la comarca i segur que n'hi ha algun aquí prop. Vinga, agafa-la i anem-la a reciclar. Mira-te'l, aquí n'hi ha un. És veritat? No l'havia vist mai. A partir d'ara separaré l'oli i el tiraré sempre aquí.